vídeo extra per ensenyar-vos com muntar tot este Monopoly que vam explicar en l'últim vídeo i que de veritat milions de gràcies perquè el suport ha sigut impressionant. O sigui, hem tocat sostre, ha arribat a més de la meitat dels grups, han passat coses molt guais, m'han parlat moltíssima gent, o sigui, duc uns dies emocionants on les següents realment brutals, així que primer donar-vos a tots les gràcies perquè la veritat és impressionant i sent que vos dec este vídeo per a aquells que puguin jugar, que ja m'han dit alguns que van imprimir-se, per explicar-vos com funciona tot i com muntar-ho i com tindre tot perfecte per a jugar a la vostra casa. Primer de tot he de dir-vos que baix en la descripció vos he deixat un enllaç a Drive, ara sí, amb un sol PDF amb totes les coses. En els PDFs anteriors faltaven algunes coses que han anat afegint, però per a aquest vídeo he decidit ficar-ho tot en un mateix PDF per si algú vol imprimir-se tot, perquè per exemple jo n'hi ha algunes coses com estes o els bitllets que ja tenia de Monopoly Empire, però he decidit ara sí, dissenyar-ho tot per a que pugueu jugar a la vostra casa sense tindre de base Monopoly Empire ni res. Així que com aneu a veure la mateixa posició en pantalla, tenim el PDF en primer. A veure, soc l'editor del futur i vinc a informar-vos de que ja sé que és una barbaritat, són 28 fulles per imprimir, però si de veritat vos fa il·lusió i no voleu gastar tanta tinta, hi ha una opció en Adobe Acrobat, que és un programa per a llegir PDFs, en el qual podeu imprimir i hi ha una opció per a estalviar tinta, que estalvies entre un 10 i un 15% de tinta, que bueno, no està mal, vos deixo per així perquè jo ho utilitzo bastant per a imprimir coses. Les 4 primeres fulles són el tauler, després vindrien tots els bitllets, després venen les cartes Festi i cartes Sort, finalment uns daus, i ara us explicaré per què necessiteu uns daus especials, i tots els cartutxos, tots els rètols i el lloc on ficar els rètols. Així que bueno, vaig explicar-vos com funciona tot això. El tauler l'imprimim normal, al igual que els bitllets, si no tenim cap de Monopoly, doncs bueno, són uns 30 bitllets de 50, uns 30 bitllets de 500, més o menys, i uns 70 de 100 que són els que més utilitzen, val? Després, cartes Festi i cartes Poli. Com veieu, he ficat una carta i el revés de la carta, una altra carta i el revés de la carta, una altra carta i el revés de la carta. Per tant, procureu tallar-lo així, per així, per així, per així, i així no se us quedarà tot este bloc que el dobleu i se us quedarà per davant d'això i per l'altre costat el revés de la carta. I això us quedarà bé. O sigui, repetís, talleu per la meitat així, horitzontalment, i verticalment no talleu, simplement per així dobleu. Després, els daus, què passa? Els daus, com veieu així, estos són els de Monopoly Empire, i tenim un dau que on estaria l'1 n'hi ha una mà. Per què? Perquè això significa intercanvi. Després us explicaré, però bàsicament és que pots intercanviar rètols, o sigui, grups, amb altres companys. Així teniu els rètols de tots els grups afegint les tendes de Macondo i Partisano i de DJ, que ara veureu tots per què. En este vídeo vaig explicar-vos tot molt bé com se juga per a que ho tingueu claríssim. I així els recipients on ficar els rètols, que jo en el meu cas utilitzo de Monopoly Empire perquè ja tinc aquests. Així que anem a començar. La disposició seria, aquest és el tauler, fiquem per una banda, separem cartes Sort i cartes Festi, les separem, val? I al començar la partida se reparteixen diverses coses. Primer se reparteixen dos cartes Festi a cada jugador, la qual mantindrà en secret fins a que vulgui utilitzar-la, perquè com podeu veure tenen diferents funcions que pots utilitzar segons avança la partida. I les cartes de sort, quan caigues en sort, te toca i la tens d'utilitzar al moment, clar, això sí que és escrita, però les cartes Festi tens dos quan comences la partida i quan caus en les Fs que n'hi ha per el tauler, que n'hi ha dos, també obtens una més. D'altra banda, s'han de repartir en total 1.000 de bitllets, o sigui que pots repartir, per exemple, jo faig 1 de 500, 4 de 100 i 2 de 50. Aleshores, cadascú té que tindre la seva torre, o el seu Festi, com vulgueu dir-ho, al seu costat. En el joc original està ahí, però com este tauler és un poc més xicotet, doncs no m'ha cabut, val? O sigui que el tenim al costat i ja amb tot això se pot començar la partida. Cap a anomenar que se'm va oblidar ficar-ho en el tauler, però Macondo i Partisano, que també són rètols, el que passa que de cada grup s'ha un rètol, però de Macondo i Partisano, que és com si fos l'aixeta d'aigua i la bombeta de llum, n'hi ha 4, o sigui que podeu comprar-lo d'una vegada. Valen 150, el que passa que no ho fiquen en el tauler, se m'ha oblidat, ho sento. Així que comença la partida i vos llanceu, però clar, falten
falten les fitxes, no? Diguem, jo no tinc una impressora 3D, per tant no he pogut imprimir res, però podeu utilitzar, per exemple, xapes del rotllito com a fitxes per a jugar. Així que comencem, val? Tirem els daus, tal, i en 6, pam, comprem a Tesa. Val, què val? 100? Doncs anem comprant. Tesa, el fiquem baix de tot, i ara mateix el valor de la nostra torre és 50, i ja tenim a Tesa ahí. Si voleu, per a veure qui tira primer, podeu tirar els daus cadascú, i la tirada més alta doncs comença aquesta persona. Anem a explicar funcions del joc. Per exemple, imagineu-vos que l'amo a torre té Tesa, té a tupa i té su, per exemple, de moment, val? El valor de l'amo a torre seria 300, per què? Perquè on s'acaba la fitxa dalt fica 300, vale? I un altre jugador té, per exemple, News de nit, Senyor Oca, i acaba de comprar Oques gràcies, per exemple, val? Imagina que jo la tiré, val? Pam, i mig intercanvi. Ha quedat perfecte, tio. I s'intercanvi, això què significa? Que jo puc o utilitzar el 6 i avançar 6 caselles, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, su és la meua, per exemple, doncs no me convendria. A mi me convendria més fer un intercanvi i passar de tindre esta última fitxa que és de 2 espais a esta que és de 3. Com dic, intercanvi, i què faig? Agarre la meua superior per una altra superior d'un rival. Se lo col·loque su així i jo me quedo en Oques gràcies, i per tant he guanyat un espai més. Ara la meva torre val 350. En el vostre cas, que la torre i les fitxetes són trossos de paper, si voleu podeu agarrar un tros de cartó, com per exemple el tros que vos ha sobrat. Jo per exemple tenia este tros de cartó i així ha sigut el tauler, i amb este podeu anar tallant trossets i anar ficant-li la base com tenen este, perquè sabes el de Monopoly Empire, que jo s'ho he pegat per el costat per a que tinguin grossor, si voleu. Ara haig d'explicar-vos la funció del que en Monopoly seria parking gratuït, val? Perquè en esta modalitat, en este joc, és un poc diferent. En esta casella que està entre els catarres i a tupa, si caiem així, què passa? N'hi ha dues funcions que pots fer. La primera és, no gastes la pela, és a dir, sabeu que hi ha algunes cartes en el Monopoly que tens que pagar alguna multa o algo, i el que es paga en el centre i no se paga a la banca, val? Doncs, aquests diners que se van acumulant ahí, no gastar la pela significa que pots agarrar-lo, o sigui que tingues la pela, o compra el merchant de que vulguis. És a dir, pots o agarrar els diners si hi ha que estan en el centre, o manejar-te a qualsevol casella del tauler per a contractar qualsevol grup. Imagina't, vale, dic, la gossa sorda no la compra ningú, pam, te maneges així i compres la gossa sorda. Seguim. Cada vegada que passes per la casella inicial, que és la de checking, cobres el valor de la teva torre. Jo ara tire i m'he un 8, vale? Doncs avance, i què passa així? Cobre el valor de la meva torre. Ara mateix la meva torre val 550, perquè és el número que s'ha dalt. Així que cobre de la banca 500. Caselles curioses. Tenim, entre la gossa sorda i espencar, impost sobre festi propi. Esta és de les pitjors que te pot tocar. Si caus així, tens que agarrar la teua última, el teu últim grup, el teu últim rètol, i tornar-lo al tauler, així, i sense que te no en digues res, te'l lleven i se torna al tauler per a poder tornar-se a comprar. Però, si al contrari caus en impost sobre festi rival, te'n vas a un dels teus companys i li lleves l'últim rètol que tinga. I se'l deixes també en el tauler. Ara us vaig explicar estos rètols d'ací, que són els únics que no li he ficat pegatina, no li he ficat disseny, però ja els teniu al PDF el disseny, que és com si foren els DJs, anem a considerar, val? Què passa? Que en aquest joc t'interessa tindre grans, perquè clar, tu tens grans i arribes abans al final, perquè l'objectiu del joc al final és que arribi així dalt, qui arribi fins al final és el que té el festi més gran i ha guanyat el joc. Però clar, si tens una molt totxa com a últim rètol, clar, algú li pot eixir lo de l'intercanvi o alguna carta per a llevar-te-la, intercanviar-lo, impost sobre festi rival i tot això. O sigui que moltes voltes ve bé tindre alguna fitxa xicoteta. Aquestes fitxes xicotetes poden ser les marrons o les blaves claretes, poden ser les tendes com Macondo o Partisano, o poden ser els rètols més cars del joc, però moltes vegades útils, que són els DJs. Estos DJs són cars, costen 500k, és a dir, són els més cars encara que la blau fosca, i ocupen sols uno. Però què passa? Que serveix per moltes coses. Serveix, per exemple, si tens moltíssima pasta, doncs per a blindar i així assegurar-te que si algú va utilitzar o cau casualment alguna per a llevar algun o intercanviar algun rètol amb algun altre rival,
a tu no te llevarà este gran, perquè tu ja tens un xicotet així i clar, el xicotet no interessa, i si te canvia el xicotet, millor, perfecte, perquè este, diguem que l'has blindat i no ha pogut canviar-lo. O per exemple, imagina que tens esta torre i te queden 2 huecos. És el tutor, queden poques per comprar i tens més de 1.000. Per què? Perquè vas sobrant de pasta. Doncs dius, compre 2 DJs. I fas 1 i 2. I has guanyat. Com dic, per a guanyar la partida tens que completar els 17 espais que hi ha. I el valor de la teva torre és el que és més dalt de l'últim rètol que tens. Seguim. Què passa si jo, per exemple, un rival meu també té així la fúmiga i té així públic, val? I jo estic tirant, i caic en la fúmiga. La fúmiga ja està comprada, la fúmiga la té este altre jugador. Doncs què tinc que fer? Tens que pagar-li el valor de la seva torre al teu rival. O sigui, si val 450, dona igual en la posició en la que estic a la fúmiga. El valor del seu festí. 450, li pagues 450. Què passa si no tens 450? Si no tens diners suficients per a pagar-li, has de donar-li el teu rètol de dalt. Agarres i se'l queda. I si no tens ni pasta ni rètols, pues estàs lliurat, estàs bastant fotut en la partida, però no tens que pagar-li, però segueixes jugant. Així ningú s'elimina com en el Monopoly normal. Imagineu-vos que estic en un rètol, tinc atenta, val, que és marró, i caic, sí, dono una volta a tot i caic en reacció. Què passa? Que tindria les 2 marrons, val? Quan tens tots els grups d'un mateix color, te regalen automàticament un DJ. Pam. Però ja et fica les marrons o les taronges, per exemple, si teniu tots les taronges, tots els grups grocs, tots els grups d'un mateix color, se vos regala automàticament un DJ. Quan acabes en la presó, o en este cas del joc, el campament, el càmping, ja siga perquè t'ha tocat així que es torna a la tenda a carregar el cubata, t'ha tocat anar a la càrcel o alguna carta de sort o això que et toque, tu pots fer diverses coses. Pots fer, vale, m'interessa eixir de la càrcel perquè hi ha molts grups per a contractar encara, doncs pagues 50, te pagues així i eixes de la càrcel. O per exemple, te la pots jugar. Tu tens fins a 3 torns per a jugar-te-la i tirar, i si tens doble, pots eixir directament, però si no tens doble, has gastat un torn. Passa un altre torn. Vaig a tornar a provar, no m'interessa eixir. Vale, tampoc eixir doble, passa un altre torn. Torna a tirar, tampoc m'eixir doble, val? Doncs a la següent, a la quarta, obligatòriament tens que pagar 100, obligatòriament, per a eixir. Pagues 100 i ja eixes sí o sí. Però tu imagina que, jo què sé, va, vaig a provar la primera, tira la primera, no eix, va, tira la segona, tal, tampoc eixir. A lo millor t'interessa algo així, no tens molta pasta, però jo crec que a lo millor si t'interessa algo així i no tens molta pasta, te convé, si no t'has eixit dobles, a la tercera pagar el 50 i eixir directament, que no jugar-te-la a que disc con el doble, i si no tens, tens que pagar 100 obligatòriament després. Així que jo pense que ja estaria tot. Si teniu qualsevol dubte, si m'he deixat alguna cosa, m'ho fiqueu en els comentaris, m'ho fiqueu per Twitter, m'ho fiqueu per Instagram i el més aviat possible vos contestaré segur. I si algú de vosaltres va imprimir-se i va jugar en sa casa això, per favor, que em mani una foto perquè em faria moltíssima il·lusió veure que algú s'ha pegat el curro d'imprimir-se tot per a jugar a aquest joc si li agrada. Així que això seria tot, espero que no se m'hagi oblidat res. Moltíssimes gràcies de nou a tots pel suport, ha sigut brutal i m'animeu moltíssim en el dia a dia. Així que bueno, una salutació a tots els nous que han vingut pel canal, vos deixo per ací el meu últim vídeo en el qual ensenya Monopoly, si és que no has vist, i per ací el meu canal per si vols visitar algun vídeo més dels que tinc. Així que res, molt ben penyeta, adeu!